El projecte Intergeneracions per Ponent arriba aquesta setmana a la seva fi després d'un any de funcionament. 16 persones s'han format i han après una nova professió a través de la Casa d'Oficis i el taller d'ocupació de manteniment i rehabilitació d'equipaments i espais públics. El resultat de del taller d'ocupació, bueno, podem destacar que la inserció laboral, bueno, ha sido una persona la que ha encontrado trabajo, pero a nivel profesional ha habido una reconversión profesional por parte de los 8 trabajadores del taller. A nivel de actuaciones en la ciudad, pues hemos superado la expectativa de la Casa de Oficio y destacar los resultados de la formación del oficio de construcción de 8 jóvenes de Viladecans. Podemos decir que un 50% ya están preparados para trabajar dentro de la construcción. Y los otros 4 pues han adquirido las herramientas y hábitos laborables para poder acceder a cualquier puesto de trabajo que les surja la oportunidad. Durant l'acte de cloenda, l'alcalde Carles Ruiz ha destacat la tasca feta pels participants al projecte i la importància de la formació per tenir més oportunitats en el món laboral. L'avantatge que tenen aquests tipus de projectes és que, per una part, els estàs donant unes eines personals de coneixement d'una feina, de coneixement de si mateixos, d'aprenentatge, d'educació, de pautes socials també, i evidentment també de la feina, de l'ofici que se'ls està ensenyant, però per altra també que això es fa mitjançant feines al servei de la comunitat, feines de jardineria, feines de manteniment d'espai públic, amb la qual la ciutat surt beneficiada i les persones també surten beneficiades perquè tenen aquest coneixement personal. I per recordar l'experiència, l'acte de cloenda ha finalitzat amb una foto de família.